I el Centre d'Art Bombas Gens de València celebra el segon aniversari de la seva restauració. 2 anys en què l'antiga fàbrica de bombes hidràuliques s'ha consolidat com a visita imprescindible dins del circuit artístic de la ciutat. Aprofitant l'aniversari, exposen estos dies la mostra Alqueries de l'Horta de València. A la Lluna de València, fora dels murs, als camps de l'Horta, les cases d'origen medieval es batejaren amb el nom d'Alqueries. L'exposició al Centre d'Art Bombas Gens exhibeix taulers i vaixelles per a conformar la microhistòria dels seus moradors. És la dinàmica de treball que defineix el contenidor d'imatges i paraules, que és l'antiga fàbrica de bombes hidráulicas. Que el 95% de personas que han venido a vernos se van satisfechas de aquí, que el 86% de personas a las que les hemos preguntado creen que este es un centro de arte para todos. El canvi de paradigma del model clàssic de museu sembla que els ha funcionat i, fugint de l'actitud només contemplativa, conviden a involucrar-se com a visitant. Celebren esta curta vida, reivindiquen la vessant artística, social i investigadora d'este projecte que li dona a l'espectador la llibertat de reinterpretar allò que mira.